Pues més bé no pots estar. Xica, i m'ho passarem bé. Anirem, no, Rosa? Sí, anirem, si no m'ho morim antes. El que estic llegint en el periòdic. Eugeni Alemany i Maria Juan fan una obra sobre l'opressió del teatre de Picalet. Pues podíem anar, li direm al meu amic que mos duga. Te pareix bé? Sí, sí. La setmana que ve, pues Patricia Pardo, que diuen que deuen estar de categoria també, saps? I a més, mira, anirem a veure Hamlet i Canalla, que és Ximó Solano i Casany, ja veus, dos bons actors de categoria. I de passo, el vídeo del teatre, Pilar i Cristina. I no res més, és que tenim que eixir perquè la veritat estem molt depressives i necessitem eixir molt perquè ja som velletes i això. I de passo, pues, m'ho passarem bé, llevant. Només és que som un poc coixetes, però bueno, besitos a tots. Tu també, besitos. Adiós, adiós.